Els joves de la Ribera d'Ebre ja tenen oficina comarcal on dirigir les seves consultes i demandes. El Consell Comarcal, amb la col·laboració de la Direcció General de Joventut i l'Ajuntament de Móra d'Ebre, posen en marxa aquest nou servei a la comarca que atendrà els 3.194 joves riberencs. Aquesta oficina de joves representarà el present i representarà el futur de les polítiques de joventut. És una oficina de la xarxa d'emancipació que la directora de joventut està molt contenta que hi sigui perquè aconseguim aquell desplegament a tot el territori on es poden fer tots aquells programes d'orientació, tant a informació com a orientació social, com laboral, com d'emancipació pròpia dels joves. El nou equipament, que ha estat inaugurat per la consellera de Treball, Afers Socials i Famílies, Dolors Bassa, està situat als baixos del Consell Comarcal, en un espai que havia ocupat la sala de plens a la plaça Sant Roc de Móra d'Ebre i que ha estat habilitat recentment per facilitar el contacte i la interacció dels joves de la comarca amb els tècnics comarcals que treballen amb aquest col·lectiu.